La malmesa carretera que connecta la Ràpita amb Poblenou i el Trabucador ha tensat la relació entre Esquerra i el PDeCAT. Divendres els republicans van traslladar al ple de la Diputació la moció de la plataforma que reclama que l'ens provincial n'assumeixi la titularitat, ara d'Amposta i la Ràpita, per impulsar-ne la millora. Només amb els vots favorables d'Esquerra i la CUP, la proposta va ser tombada i aquí és on comença la polèmica. Des del PDeCAT asseguren que a la Junta de Portaveus ja se'ls va recordar que la via s'ha d'incorporar al pla zonal de la xarxa local de carreteres de la Diputació i quan això passi, la intervenció serà prioritària. Creuen que és intolerable que se'ls hagi acusat de no estar al costat de la gent del Delta. Que no sigui només per un rèdit, ara que estem a punt de les eleccions locals, i que vulguin traure uns vots una mica miserables, perquè enganyar la gent no es pot fer-se. De fet, acusen Esquerra d'haver trencat un consens històric. El que sorprèn és que se vulgui fer política d'una cosa en la que estàvem tots d'acord. No sap ni les veritats, el pla local de carreteres ja està incorporat, aquests camins, tant el que va des de la Ràpita fins a l'Encanyissada i de l'Encanyissada fins a les Salines, que és terme municipal d'Amposta, i el que me sap molt de mal és que se vulgui fer política d'un tema que ja estava consensuat. Des del meu grup municipal, evidentment, vam donar suport a la moció que es va presentar per part de la plataforma, perquè nosaltres entenem que esta carretera i fa molts anys que es lluita per atendre-la en condicions. Els ajuntaments, almenys quan nosaltres governàvem, el que fèiem era tindre col·laboració en la Diputació per atendre-la en les mínimes condicions que es pot tindre aquella carretera, perquè arreglar-la en la seva totalitat costa molts de diners. Des del PDeCAT acusen els republicans també que governen Amposta i la Ràpita de defugir responsabilitats. A l'espera d'una intervenció integral insten a una actuació d'immediat per arranjar els vorals i repintar les línies. L'última actuació que es va fer a la carretera de la Ràpita al Poblenou va ser el 2014, que s'anava arreglant cada any el parcejat i s'anava arreglant les vores i s'anaven pintant les ratlles. Des del 2014 no s'ha fet res. De la seva banda, els republicans neguen que hi hagi una voluntat política i recorden que la moció ha sigut aprovada per unanimitat als plens d'amb dos municipis. Nosaltres l'únic que vam fer era d'altaveu d'aquestes plataformes ciutadanes per tal de que la Diputació ho portés endavant. No era una moció del grup d'Esquerra, no era una moció de voluntat política, simplement hi havia la voluntat de refermar un compromís de la Diputació per tal de tirar endavant este projecte de carretera. La Diputació de Tarragona, precisament, millorarà en els propers mesos la carretera que uneix Amposta amb la Ràpita pel costat del canal i que connecta amb aquesta.